Bé, la resolució 1875, que correspon a les retribucions per a regidors, és recurrent, és un mantra. Des del 99 al 2002, al 2006, en el pacte antitransfugisme, es parlava textualment. Estic llegint, llegiré l'article 73.3 de la Llei de Bases de Règim Local, que diu: los derechos económicos y políticos de los miembros no adscritos no podrán ser superiores a los que hubiesen correspondido de permanecer en el grupo de procedencia y se ejercerán en la forma que determina el reglamento orgánico de cada corporación. I així no s'està complint. És a dir, els regidors no adscrits passen de cobrar una mitjana de 600 euros, 650 euros, que és el que ve a cobrar el regidor que està dins del seu grup municipal, a 1.050 euros. I, puc remetre, tinc així les proves, no hi ha problema. Podeu resseguir totes les retribucions de regidors no adscrits. El que passa és que ja dic que és un mantra perquè se va repetint d'una forma progressiva i rítmica, però no se fa absolutament res. Jo no sé si en les bases d'execució caldrà contemplar, o en el ROM caldrà contemplar alguna fórmula a través de la qual se puga respectar d'una forma rigorosa l'esperit de la llei. Jo sé el que he comentat abans, que hi ha una selva jurídica, però jo crec que el sentit de la llei és claríssim, és a dir, no se pot incentivar el transfugisme. És a dir, el trànsfuga no pot ser beneficiat de la seva situació, perquè és una traïció als seus electors, es mire com es mire. Poden haver, si voleu, i en aquest sentit hem rebut inclús informació de secretaria i l'agraïm, que hi ha qui pensa que el trànsfuga de vegades és una figura legítima si el partit no complís les expectatives donades en el seu programa electoral o si hi ha indicis de corrupció dins del seu grup municipal. Si és el cas, que es denunciï, si no és el cas, que s'actue. La música podem compartir-la, tots els grups, però al final hi ha unes normatives i al final nosaltres el que estem plantejant no és una qüestió capritxosa i voluntarista, és qüestió dels agents jurídics plantegen què mecanisme n'hi ha i nosaltres els executem en aquesta direcció. Al final no és l'únic cas que ha passat i l'experiència que s'ha plantejat no estem fent res distint del que està fent en algun lloc perquè no podríem fer-ho. Per tant, apel·lar sistemàticament a la sensació de que és que l'equip de govern no està complint la norma és un poc fàcil de dir, però igual no és tan difícil. És fàcil de dir, però no és tan fàcil plantejar mesures que contravinguen distintes normes i al final els drets i les obligacions de cada regidor les tenen i la secretària, com tu has dit, t'ha explicat les qüestions i nosaltres no tenim més que dir que complir els procediments i els mecanismes legals que tenim en marxa. Jo tinc un dubte, el dubte és que si jo soc coneixedor d'una irregularitat o d'una anomalia, si l'he de denunciar. Suposo que sí, i si fos alcalde, més encara, amb més motiu. Vull dir, si jo tinc així un informe del Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana que resol sobre una qüestió en la qual es parla de si és correcta o no l'expulsió d'un membre, d'un regidor de l'agrupació d'electors, Guanyem la Pobla de Farnals, y el informe final diu que atendiendo al carácter temporal de las agrupaciones de electores no es posible la expulsión de un miembro de dicha agrupación electoral a los efectos de los artículos tal, tal y tal. És a dir, sabedors que Guanyem la Pobla de Farnals no permet l'expulsió de l'agrupació d'electors d'un regidor, perquè així sí que l'acceptem. Perquè acceptem que expulsen al senyor Eugenio Corraliza d'una agrupació d'electors quan un informe del Consell Jurídic Valencià diu exactament el contrari. De tota manera... Te'l facilite. No, si el tinc, però jo crec que... És que és... Bueno, no vaig a dir... Sí. Jo crec que no l'ha llegit bé, Si l'he llegit molt bé, Jo crec que no, Ara, és que jo l'he vist i quan el vaig veure me ratificar en què era el que estàvem fent. Perquè una cosa és que l'agrupació d'electors puga expulsar a un regidor i aleshores que el grup municipal puga, que és el que està plantejant així. És distint, Nosaltres... El que fica és que l'agrupació d'electors... No.
Pellizca algunos trozos. ¿Vale? Tras las elecciones lo único que resta son los cargos electos y la lista de candidatos para cubrir los eventuales vacantes, careciendo de trascendencia jurídica las decisiones que pues, presumiblemente adopten sus órganos de gobierno. Després, bueno, és que hi ha diverses al·lusions al mateix. Si parla de l'agrupació d'electors, si parla de la deslegitimitat, o sigui, que no té legitimitat l'agrupació d'electors d'eliminar ningú grup, si diu el contrari, Carles. No, no diu el contrari. Jo ixa la tinguerem i la comentarem a la secretària i justament ixa, a la lectura, el que diu és que l'agrupació d'electors, des del punt de vista jurídic, no té capacitat d'influir en el grup municipal. És el grup municipal. I jo crec, o l'han llegit al revés, tu i jo, però jo la vaig llegir precisament perquè me la passaren no sé quantes i ratificava el que estaven fent-se. Guillermo, esta consulta ve a col·lació de que nosaltres sol·licitàvem, arran d'un escrit que presenta el col·lectiu de Podem, de l'expulsió de les que nosaltres consideràvem, que el grup considerava que eren les trànsfugues, és a dir, que el legítim representant era Corraliza. I aleshores se demana aquest informe. Però aquest informe el que fa és ratificar que no se pot expulsar a un dels membres elegits. Han de formar part del mateix grup municipal. És que jo crec que és tan evident, és a dir, l'esperit de l'explicació és tan clara, és a dir, ells no tenen potestat jurídica, a més així ho diu, no tenen potestat jurídica per actuar sobre cap de regidors electes. Quan dius, Carles, quan dius ells, qui són, Carles, quan dius ells, qui són... El municipal... No, el grup, no, l'agrupació d'electors, si és que passa al revés. O sigui, el que diu és que l'agrupació d'electors no té capacitat. De tota manera... I una altra cosa és que no vulguin, és una qüestió que jo ja Podemos legalment no té per què estar fora del grup municipal. Ara és una qüestió vostra, com aquell. Jo considerem el grup municipal com és, considerem que això és una anomalia i caldria restaurar la normalitat. Nosaltres considerem que estem complint la llei mentre se demostra el contrari. Pues bueno... Pues no sé. Entendemos lo contrario. ¿Alguna cuestión más? El informe del Consell Jurídic Consultiu es referia només a l'agrupació electoral. Hi ha una sentència del Tribunal Constitucional del 83, la 17.983, de 10 de març, que diu: hay que notar que los candidatos elegidos o los propuestos y no elegidos ningún poder de disposición tienen respecto de los otros integrantes de la lista que alcanzaron la concejalía. Informe del Consell Jurídic Consultiu.